Hola. Bé, bona tarda. Sóc en David, val, per ajustaments tècnics. Hem trigat un parell de minuts o tres més, però ja estem aquí. Aquesta setmana que ha sigut intensa, amb viatge al País Basc i tot. Per comentar l'actualitat, preguntes que tingueu pendents, tot el que voleu saber del que estem fent a Directe 68 amb un format més directe del que pugui ser les explicacions de les explicacions que fem a Ready. Hola, Pema. Se'm sent? Pema, em sents? Se'm sent? Em sents? Perfecte. Doncs bé, avui aquest dia especial que es compleix el primer aniversari de l'1 d'octubre, ja faria un any que hauríem de ser independents, si haguéssim fet la declaració d'independència que havíem de fer. Tristament, a l'octubre vam fer dues falses declaracions d'independència i per tant no som independents. I si hem de fer cas al llibre de Carles Puigdemont, això anirà per llarg. Com sabeu, Directe 68 hem fet un manifest on honorem el poble de Catalunya, condemnem la violència policial espanyola, denunciem la inacció de la policia catalana, constatem el fet de que no hi hauria d'haver existit l'1 d'octubre perquè hauríem de ser independents ja per declaració unilateral molt abans i el mandat de l'1 d'octubre tampoc l'han aplicat i en aquest manifest també ens comprometem a fer la independència tan aviat com tinguem 68 diputats. I avui en aquest segon directe, després de l'èxit de 6.700 persones que han vist el primer, doncs estic aquí per contestar les preguntes que tingueu. Vaig baixant a veure si tenim alguna pregunta. Saludem el Jordi Beltran, Escarlata Vallès, Hari Sharan, Hari Romani. Començo amb una pregunta enllaunada que ens feia arribar el Pere Moliner. Em diu, escolta, Arrimadas, Albiol i aquesta gent tenen 65 escons, però si en tinguessin 70 tampoc faria la independència, perquè no són independentistes. No és ben bé una pregunta, però aleshores això ens indica que els 70, que són Junts per Catalunya, Esquerra i les CUP, que sí que en tenen 70, doncs tampoc són independentistes. Tenen majoria per fer-la i no la fan, és que no en són. Per tant, efectivament, Pere, tens raó. Saludem la Lluïsa Romero. Val, anirà una mica més lent a incorporar-se perquè hi ha hagut alguna dificultat en la connexió, culpa meva, que no, encara no m'ha agafat el ritme. Val? Si no ho heu sentit, bueno, recordar-vos mentre es va apuntant més gent, podeu contactar amb nosaltres a aquesta pàgina de Facebook, al grup de Resistència Independentista, també a Directe 68, la meva plana personal David Reventós i Gaset, ens teniu a directe68.cat, teniu a la nostra web 68 episodis de Radio Edrian i teniu entrevistes també amb Miguel Celades, Antonio Muñoz, Pandora Buscadores, amb Luis Palacios de Caja de Pandora, algunes entrevistes en anglès de Susan Lindauer i altres amb Chris Everard.
teniu un munt d'informació per poder saber què estem fent i com farem la independència. Saludem a la Lluïsa Romero i al Xavier Segovia, que també està amb nosaltres. La Lluïsa ens diu bona nit. Bé, com dèiem, avui hem fet el nostre manifest. No he pogut seguir les actuacions desafortunades que puguin haver hagut durant el dia d'avui. Cap tall de carreteres, cap vaga, cap tall de vies ens acosta a la independència. No som independents única i exclusivament perquè 72 diputades i diputats en l'anterior legislatura no la van declarar i perquè 70 diputats no la declaren. Per tant, totes les accions que no vagin destinades a destapar l'engany dels 70 diputats que sent suposadament independentistes no declaren la independència, és despistar. I tot el que és despistar afavoreix el nostre adversari, que és l'estat espanyol. Hem de fer un esforç que això no és una gincama d'un esplai. Això és una guerra psicològica contra l'estat espanyol. I, per tant, les coses les hem de fer excel·lentment i no podem fer sortir al carrer per sortir al carrer o tallar carreteres per tallar carreteres. El primer que cal tenir és tenir clar què està passant aquí. Aquí saludem a la Laura Sala, saludem a l'Agustí Roig. Per tant, aquí, com ja diem, tot el que estimem, els partits, organitzacions, mitjans de comunicació pretesament independentistes, els dirigeix a Espanya. I sense destapar aquest engany i construir una majoria independentista o reagrupar més aviat la majoria independentista a l'entorn de Directe 68, no hi ha res a fer. Per tant, tot el que no és això, tot és el que no és dir que els líders del procés són traïdors, que estan al servei d'Espanya, que per això els ha posat on són, és treballar per Espanya, encara que sigui plorar i criticar el procés com ara fan Bernat de Déu o Salvador Espot, que són antics coneguts nostres i sabem que treballen per Espanya i ara es disfressen, són com aquests segrestadors que es disfressen per fugir disfressats d'hostatge. Per tant, no hi caurem. Anem a veure què més. Fem la Pema Ramon, que ens diu que 300 persones només de Tarragona tenen el flyer. En Xavi Segovia, que està a la manifestació de Lleida, repartint flyers despertant ments. La Laura Sala ens diu bona nit. S'apunten el Carquinyoli de Gramunt i la Maite Castellví. Tenim el Roger Serraïma també. La Maite Castellví diu bona nit. El Roger Serraïma diu bona nit, gent guapa. Joan Llobet diu, bueno, Europa té molt que dir. A veure el que és Espanya, a la democràcia no hi pot haver un país dictador. A veure, Juan, ens hem de despertar perquè un munt de coses que tenim al cap són ficció. Europa no és una democràcia, Europa és un sistema d'interessos i Europa és sòcia de l'estat espanyol. És a dir, tot això de Llarena i Alemanya que no dona l'extradició, tot això forma part d'un show de Truman perquè això es vagi allargant i ens hem despistat. Això que no hi pot haver un país dictador, bueno, això són coses que ens fan creure, però no, això ho has de treure al cap. No rebrem ajuda d'Espanya ni d'enlloc. L'únic que podem fer i el que hem de fer és assumir que Puigdemont, Junqueras, Forcadell, els que estan a la presó, els exiliats, treballen contra nosaltres i estan a la presó exiliats per protegir-los, perquè no vindrà ningú a ajudar-nos. Per tant, això d'esperar que Europa, i ja veuen el que fan, Europa té moltes altres coses i no estan pendents del que estem fent a Catalunya. Els catalans ho haurem de fer. L'única manera de fer-ho és destapar els traïdors i fer-ho nosaltres. A veure, el Xavier Segovia ens diu què penso de Bernat de Déu, qui és crític amb el procés. A veure, Bernat de Déu està informat per mi. Bernat de Déu, que surt en fotos amb Anarquia i Joan Vives, els dos talps rellevants en el procés. Bernat de Déu ha estat enxufat a TV3 i a Catalunya Ràdio. És important tenir en compte, primer, Bernat de Déu fa una entrevista aquesta setmana al Confidencial. El Confidencial
no entrevistaria Bernat de Déu si fos independentista. A nosaltres ens va fer un article mentint sobre nosaltres. Hi ha gent, hi ha ments poc treballades que dirien, ah, els dos heu sortit al Confidencial. Sí, però és el contrari. Som aquests, és com aquesta gent que de bona fe o de mala fe o perquè no donen permès, diuen que com que nosaltres critiquem els processistes, diguem igual que Ciudadanos, no. Ciudadanos els critica perquè diu que són independentistes. Nosaltres els critiquem perquè sabem que són traïdors al servei d'Espanya. La crítica és absoluta. Ciudadanos els critica mentint, perquè els critica fent veure que són independentistes, nosaltres els critiquem dient la veritat. No hi pot haver res més contrari. Bernat de Déu, avisat per mi fa 4 anys de que la pregunta era una trampa, va dir que quedaríem a fer un cafè, no ho va fer, m'ha bloquejat el seu Facebook, l'han enxufat a TV3, l'han enxufat a Catalunya Ràdio. És amic íntim del talp espanyol Joan Vives i Soler Vicenç, que va fer campanya per ell com a president de l'Ateneu Barcelonès. Jo el vaig veure el dia que hi havia les eleccions, com ja m'esperava, arrossegant gent a votar per de Déu. Per tant, de Déu no ens diu, és important aclarir-ho, qualsevol que no diu que Puigdemont i Junqueras són talps dels serveis secrets espanyols infiltrats per rebentar la independència des de dins, el que no diu això, ni una mica menys que això, és gent que treballa pel procés impedint que la gent arribi a nosaltres. Per tant, i Bernat de Déu no ens ha dit res de la mort de la Múria, Bernat de Déu no ens ha dit res del referèndum tupinada a Escòcia, Bernat de Déu cobra per parlar d'independentisme perquè l'han enxufat a Catalunya Ràdio i a TV3. I ara, a veure com ho explico, perquè és que ens tenen tan patat el cervell que la majoria de gent no interpreta les coses com han de ser. Si el treuen a Catalunya Ràdio, que no té cap motiu per ser-hi, si no fos que és un talp espanyol que li posen, no el podrien deixar de treure a Catalunya. O sigui, li han fet dos favors. El posen a TV3 perquè treballa contra Catalunya i ara el treuen de Catalunya Ràdio perquè ell pugui ser una víctima. Entesos? Per tant, Bernat de Déu és un bitxo perillosíssim que intenta que la gent desenganyada caigui en un nou engany. L'engany dels de Déu, Enric Vila, Borja Vilallonga, Anarquer, Uriel Bertran, Elisenda Pelosia i Joan Vives, que són la mateixa cèl·lula espanyola de rebentar el procés. I Santiago Espot, un tio protegit per la caverna, que amaga quina empresa treballa quan li fan entrevistes al Mundo, que fa 4 anys va estar avisat a mi que tot era mentida, que es va portar com un cínic quan em va veure després del meu segrest i tortura, que com a Catalunya Acció va intentar estafar a persones del nostre projecte mirant d'obtenir diners d'ells d'una manera raríssima. Per tant, Santiago Espot treballa per Espanya. I són dissidència controlada intentant que la gent... Em fa molta ràbia perquè m'envien coses d'Espot i diuen, ah, diu el que vosaltres no. No està dient que tot és mentida des del principi perquè els líders del procés treballen pels espanyols. Tots els que no diuen això són el que en anglès es diu limited hangout o gatekeepers. Persones que menteixen dient el 95% de la veritat, però que el trosset que es guarden és el més determinant. Tots els que diuen menys del que diem nosaltres no aporten cap notícia, per tant, valen zero. Bernat de Déu diu menys que nosaltres, val zero. Santiago Espot diu menys que el que diem nosaltres, val zero, no aporta cap novetat. Només existeixen i els hi donen molta bola per si ara creen un nou partit i perquè la gent no arribi directe a 68, que és l'únic projecte independentista que hi ha a Catalunya en aquest moment. Per tant, Bernat de Déu i Santiago Espot treballen contra la independència de Catalunya. Tenim Joan Llobet dient, bueno, Europa té molt que dir, veure el que és la democràcia, no pot haver un país dictador, ja ho hem contestat. Hola, la Mortmont. Hola, Josep Manuel Martín, Jordi Pradillo, Jordi Planas, Núria Los Borbos, Carmen Subiñas, Manuel Serrano, quanta bona gent, Mercè Palou, Carme Subiñas, que diu bona nit, Carmen. I la Núria també diu, hola, som-hi, David. Tenim el Ramon Sat, també. Necessitem més preguntes, eh? Si no, correu el perill que faci un meeting. Què més voleu saber? Mentre arriben preguntes, hem vist el vídeo complet. A veure, no ens hem de perdre tot el que va passar el dissabte, les dues manifestacions. Les dues les organitza Espanya per fomentar una imatge de violència
per acostar-nos a la negociació internacional que acabi amb un referèndum trampa per matar la independència. Ho hem de tenir així de clar. Per tant, independentment de que és una bona tasca d'investigació, la que ha fet el Roger, que ha trobat un vídeo, la suposada agressió d'un suposat independentista a un policia, bueno, és interessant per a aquelles persones que no són capaces de veure encara tota la pel·lícula. Val? Però són aquest suposat agressor, suposat independentista, està parlant amigablement amb el suposat policia agredit i la primera agressió ve del suposat policia agredit que dona un cop de puny a un que va amb la cara en... oculta. I a partir d'aquest moment ja es desencadena tot, el que estava parlant amb ell tranquil·lament li venta uns cops de puny. I una de les coses també extremadament curioses és que un mosso està a punt de copejar-lo amb la porra i quan veu qui és, s'atura. Cosa que contrasta molt amb les imatges que hem vist, que semblen el tren de la bruixa, on gent passa per sota una bastida, que és molt a prop d'on hi ha aquestes imatges, la policia els hi pega a tots, però és que és un vídeo que no pot ser més fake, perquè hi ha gent que passa per l'altra banda de la bastida i no els hi passa res. Per tant, són com aquests vídeos que hem vist de locutors de televisió americana que se'ls endú un huracan i per darrere seu passen persones tranquil·lament que no els hi passa res. Aquí, si estàs mirant a l'esquerra, estan atonyinant la policia pagant gent amb els números d'identificació ben visibles. És igual que l'1 d'octubre. L'1 d'octubre només van pagar davant de les càmeres perquè l'objectiu de l'1 d'octubre era aterrorir els catalans. Per això ara torna a passar les imatges. No hi hem de caure. Val? Per tant, ens distanciem totalment de la escenificació que hi va haver el dissabte. A veure, el Xavi em pregunta qui serà abans independent, el País Basc o Catalunya. Home, nosaltres farem tot el possible perquè sigui abans Catalunya. Val? I no coneixo prou el País Basc. Sí que estic content perquè s'estan organitzant coses, però jo penso que Catalunya ara es dona primer un nucli organitzat a l'entorn de Directe 68, cosa que és molt important. Tenim una estratègia molt i molt clara. Tenim eines com la ràdio, tindrem el documental, som cada cop més. I tenim la majoria social per la independència. Per tant, a Catalunya només hem de ser conscients de la traïció dels nostres. En canvi, al País Basc, on ja tenen clar que ETA, Otegi, PNB, Bildu, Herri Batasuna han treballat per Espanya per impedir la independència, ara estan lluny de tenir la majoria i, per tant, han de recuperar això. És a dir, en principi, també depèn com es miris, perquè una persona es podria fer independentista en un segon i ells podrien tenir majoria en 5 minuts, però no sembla factible. Nosaltres hem d'assumir que hem estat traïts per tots. Quan això arribi, com que la majoria ja la tenim, serem independents. Jo penso que anem més avançats a Catalunya, és una sensació, tampoc sóc neutral en això. Jo estic convençut de que nosaltres serem independents aviat i això jo penso serà una ajuda important pel País Basc, amb qui hem, doncs, ha estat molt entranyable, molt especial compartir aquests 2 dies. I també vindrà Escòcia, que ha estat traïda de la mateixa manera. Sturgeon i Salmon treballen per Londres i han rebentat la independència des de dins. A veure, l'Agustí Roig ens diu, molts que hem sigut de solidaritat ens queden dubtes d'algunes persones que semblaven entranyables com Toni Strubel. Segueix en política? No sé què està fent el Toni Strubel. Sí que t'he de dir que l'he vist en fotografies que no m'agraden gens amb l'Anarqué i el Joan Vives. Cosa peculiar també. Primer, els que estaven en aquell projecte en llocs de sortida, Espanya no comet errors. Val? Això és el primer. I segon, a veure com ho explico. Els seus vincles amb aquestes persones fan molt estrany i tampoc s'ha posat en contacte amb nosaltres. Per tant, no sé què està fent ara en Toni Strubel, però no... tothom que ens hauria de conèixer, ens hauria de vingut a veure i no ho ha fet, no em genera tranquil·litat. Ja et dic, a part veure-la en una foto amb Anarqué, feta pocs mesos després que Anarqué havia estat a la candidatura contrària a la Toni Strubel
en el Congrés de Solidaritat, que quasi acaba a bufetades, fa tota la pinta de muntatge. Per tant, no confiem en principi en ningú que no estigui amb nosaltres. De la mateixa manera que Truman només pot comentar, només pot confiar en la noia que li comenta la veritat. Tenim la Mercè Palau ens saluda, tenim l'Arnau Martí, la Montserrat Montse... A veure, el Xavi em pregunta què em semblen les accions reivindicatives d'avui. A veure, ho he comentat una mica abans. Sempre tenim aquesta lluita, eh? Mira, jo aquests dies he estat... Bueno, aquests dies ahir he estat un moment al grup aquest del Jusapol. Ja tinc una imatge de pantalla on algú diu que ens hauríem de posar tots a les càmeres de gas. Això és apologia del genocidi i haurem de veure quin ús en fem. Val? Per tant, això a vegades va bé per treure una mica de tensió. Val? Però això està xupat i ho pot fer qualsevol. Això no serveix per res, realment. De la mateixa manera, les accions reivindicatives que van orientades contra part del problema, però n'hem parlat... Sabeu que Xirinacs és un referent per nosaltres i el que sap menys gent, bueno, sap molta gent que va fer llibre La traïció dels líders, però ja deia que ell des de l'any 77 les seves vagues de fam no anaven contra Madrid, anaven contra Barcelona. Per tant, accions reivindicatives que tallen vies, carreteres, que fan que els indecisos s'allunyin de la independència, només les pot haver organitzat a Espanya. Si a més van orientades als que no ens han robat la independència, perquè els que ens han robat la independència, a més que us costi, són Puigdemont, Junqueras, Rovira, Gabriel, TV3, Òmnium, ANC, i ara els CDR. Per tant, no serveix per res, serveix per estar més lluny de la independència, serveix per estar més a prop de la mediació internacional, mediació internacional que acabarà imposant un referèndum trampa per matar la independència com a Escòcia i a Quebec, cosa que directe 68 no permetrem. Nosaltres, si no podem impedir el referèndum, si es fa el referèndum i es perd, ens és igual, nosaltres seguirem lluitant fins a la declaració unilateral d'independència. Nosaltres no estem afectats per cap de les coses que passin en aquest procés dirigit per Espanya per matar la independència. Enric Zanon diu, hola, maco, visca Catalunya i el poble català, visca. També tenim Francesc Xavier, alcalde García, tenim a Roger Serraima Canyada. Em pregunta si coneixo l'empresa Onion Magnetics d'Andreu Bacardí. Vagament, en coneixo una mica i vaig començar a veure el vídeo, però no he tingut temps d'acabar-ho. Val? I estan parlant d'una nova criptomoneda sustentada pel patró. He vist part d'un vídeo d'Andreu Bacardí i m'agradaria molt poder parlar amb ell per mirar de juntar forces si s'escau. Antonio Fernández Crespo diu, lo único que pido es que no haya víctimas. Queda tiempo, nada es fácil. A veure, Antonio. Bueno, primer, agrair-te que estiguis aquí i no per ensabonar-nos, cosa que també està bé, ens fa pensar i ens fa ser millors. No té per què haver-hi víctimes, perquè tot el plantejament aquest de víctimes i violència forma part de l'engany que ens han fet. Tota la... A veure com ho expliquem. Si... Com ja hem eliminat que ens estimi molt Espanya i que vulgui que ens quedem mimant-nos, fent concessions en llengua, fent concessions financeres, només tenien dues maneres. Una és la violència i l'altra és l'engany i la infiltració. El problema és que és com un dilema grec, perquè si el pla és violència, ens parlaran de violència. Però si el pla és l'engany, també ens parlaran de violència, perquè no et poden dir que l'engany parteix precisament d'enganyar. Per tant, aquí tot ho han fet per simular violència, perquè no ens n'adonem que ens han enganyat. Temps, queda temps? No, en realitat no queda temps. Cada dia estem més lluny de la independència. Havíem de fer la independència el 2014, que teníem 42 punts d'avantatge. I tots aquests, Puigdemont, Mas, Junqueras, Forcadell, han rebentat l'avantatge independentista. I que no és fàcil, tens raó. I una de les coses menys fàcils és explicar-li a un poble que tot allò que estima
La seva tele, la seva policia, els seus partits polítics, les seves organitzacions treballen per l'enemic. Però feliçment som cada dia més, tenim més eines. Al tornar al País Basc i que al País Basc et diguin Cabildo, Batasuna, Otegi i Ibarretxe, el PNB, treballen per Espanya, però que ara ells estan lluny de la massa crítica, ens fa veure que nosaltres no podem perdre aquesta oportunitat. Vull dir que hem de descobrir ara que hem estat traïts i solucionar-ho. La Mort Mont em diu què penso de la relació entre aquests dos termes. Presos polítics i indults. A veure, que ja està pautat Mort Mont. Això seria si realment hi hagués un conflicte. O sigui, ja, no és que estigui pautat o pactat, no sé, tots treballen junts. Presos polítics no en són, però no en el sentit que fan els unionistes, que ho fan per veure que no són presos polítics perquè han comès delictes. No són presos polítics perquè, u, no són presos, sí són presos, però estan molt ben cuidats i forma part de la seva carrera professional, i no són polítics, són actors. Per tant, que hi pugui haver indults pot ser la manera que tinguin de treure'ls, perquè hem de tenir clar que els que estan a la presó són agents espanyols per matar la independència. Per tant, algun truc han de tenir per no haver-los de tenir tot el temps a la presó. Però aquí, que jo sàpiga, represaliat polític pel procés, l'únic que jo sàpiga sóc jo. Que amb coneixement dels que ara són presumptament presos polítics, vaig ser torturat i segrestat durant 62 dies. Per tant, no sé exactament la lletra petita de com ho faran, però alguna cosa han de fer. Però hem de trencar amb això. Mira, algú em va dir, ho vaig comentar al programa 68, és molt fort, diu, quan oí tu programa de ràdio i deies que els van posar a la presó per protegir-los, diu, mira, igual que cuando metieron a Otegi en Logroño, que si no lo llegan a meter en la cárcel, la gente le habría roto la cara. Els presos estan a la presó per protegir-los de la traïció que ens van fer. I aquest és el cavall de batalla fonamental. Fins que no tinguem clar això, no estarem realment treballant per la independència. Saludem al Pep Ferrer, que ens saluda. En Josep Maria Tirbio. Aprofitem. No sé si algú s'ha comprat el llibre de Puigdemont. Saludem al Pere Moliner. La Maite Castellví diu, què opines de les declaracions de Ponsatí? A veure, de Ponsatí vam parlar tant un dels primers programes ja de Ràdio Adrià. És una mica en la mateixa línia que dèiem de Déu i es pot. Ara han de mirar de fer veure que no estan d'acord, però Ponsatí és culpable de la no declaració i Ponsatí la van posar el juliol de l'any passat per estar aquí tant quan van fer lo de Barcelona que ho van muntar junts com l'1 d'octubre. Per tant, l'han fet aterrar aquí per fer això i després s'han anat a viure la gran vida a Escòcia i té un advocat fosc com Amer Anwar que està vinculat a l'11S per certes declaracions que va fer, que està vinculat al 17 d'agost a Barcelona, on suposadament quasi l'atropella la furgoneta, i no és un tio fosc, fosc, i que ha mentit també sobre el referèndum escocès. O sigui, és un tio que és un talp del nou ordre mundial, el seu advocat és el successor com a degà, com a rector de la Universitat de Glasgow, a l'anterior va ser Edward Snowden, que també és un talp globalista. Val? Per tant, Ponsatí, que ja va dir que anava de farol i dir que no fan prou, és perquè hem d'entendre que són com tensions dintre de la màfia o de càrtels de la droga. És molt perillós enamorar-se de qualsevol d'aquests càrtels. Val? Ponsatí és culpable de la no independència, igual que ho és Torra, igual que ho és Puigdemont. Per tant, no, igual que ho és les CUP, igual que ho són tots. Un dels perills de mort per la independència de Catalunya és que ens enamorem d'algun dels personatges del show de Truman i això ens faci quedar-nos enganxats a dintre del show de Truman.
és independent els matisos que ara posin. Tots són culpables de les dues falses declaracions de l'octubre i tots són culpables de no ser independents ara. Tots, excepte els que fa 5 anys que ho denunciem tot. I, no és, i a veure, és que és important, és un matís psicològic. La majoria de gent no està preparada per dirigir la contraintel·ligència de Catalunya. Per tant, demanar-los que es puguin posar al lloc dels que ho estem fent és complicat, perquè no està a l'abast de tothom. No es tracta del mèrit d'haver-ho vist abans, es tracta de que nosaltres no som dubtosos perquè ho vam dir quan s'havia de dir. El fet de ser el primer és l'única cosa que garanteix que tu no ets un talp, perquè cap talp aixecaria la llebre. És important entendre això. Nosaltres som els primers que vam denunciar que el procés era un engany i una traïció, cosa que mai faria un dels traïdors. En canvi, posar-se a remolc dels que ho diuen, sense mai mencionar-nos a nosaltres, però encara amagant coses, és a dir, dir que no treballen per la República és molt menys que dir que són traïdors infiltrats per rebentar-ho des de dins. Per tant, Ponsatí és un talp rebentador intentant, i ara veurem, a lo millor, imagineu que ara munten un partit de Déu, Ponsatí i aquesta gent. Molta gent picarà perquè no s'adonarà que són tan culpables com els altres del que ha passat. Per tant, Ponsatí, tòxica no, lo següent. Saludem el Dormat Doc, que ens saluda. Pere Moliner, que ets un crac. Francesc Xavier, alcalde García, diu ara mateix et dono la raó, els polítics només volen els diners. I no és només això, Francesc Xavier, és una mica pitjor. En els països ocupats, els nostres polítics són en realitat empleats dels nostres ocupants i el que fan és la funció de guardià del gueto. És a dir, treballen per ells, però han de fer veure que han de fer veure que treballen per nosaltres. És a dir, si fos només un tema de voler diners, que ja seria dolent en si mateix, però és pitjor. És que aquests són adversaris de Catalunya que ens enganyen. Són col·laboracionistes com Petén amb Hitler o Kiesling amb Hitler. En Cristian Lapuente Planelles, jo visc a Guatemala, què puc fer per donar suport i aconseguir la independència des de fora? Doncs escampar el missatge de la resistència de Directe 68, no escampar els missatges processistes que es fan per rentar-nos el cervell, si tens algun talent especial en edició de vídeo, compartir a les xarxes socials, accedir o fer-nos arribar a mitjans de comunicació de Guatemala que ens puguin entrevistar, quan surti el documental escampar-lo molt, i si pots parlar amb gent de Centroamèrica en idiomes originaris que encara no tinguem a la web, seria magnífic que ens els poguessis fer arribar per anar-nos acostant al nostre objectiu de tenir quantes més llengües millor de totes les del món, Cristian. De moment, tot això pots fer. També pots fer adherit, que és una quota de 68 euros l'any pel fet de que, perquè puguem acabar els projectes que tenim entre mans. Bàsicament això. La Maite diu, què opines del paper crític que fa l'ANC vers el govern? Bueno, és una mica el mateix. L'ANC està presidida per Elisenda Pelosier, exnòvia del talp espanyol Joan Vives i Soler Vicens, una persona que porta rebentant la independència. Un dia farem un cas monogràfic a Radio Adrian. És una persona que és de les que més ha fet perquè jo m'aturés en la lluita contra la pregunta trampa i ara fa veure que és crítica. I a més, és, ja heu vist alguns una impressió de pantalla on ella col·labora en que a mi em tanquin i el psiquiàtric. És a dir, el paper de l'ANC que ha de fer, perquè ara forma part d'ens han de despistar i ens han de desorientar. Però tornem a lo mateix. Criticar no és desmuntar. A veure si ens entenem. O sigui, criticar un règim totalitari vol dir formar part del règim totalitari, però que s'han de canviar algunes coses. No parlem d'això. Estem parlant d'un gran engany per matar la independència, per tant, criticar-lo és ser-ne còmplice. El que s'ha de fer és desmuntar-lo. I l'ANC sabem, que ens ho va dir algú que és molt fort, que té escrit a la seva pissarra de birra dintre, no parlar d'independència amb ningú de fora. Per tant, l'ANC, com ja sabem, els que recolzem l'esperit de les consultes, l'ANC va néixer per matar les consultes. Per tant, l'ANC fingeix aquesta tensió amb el govern,
perquè segurament estan preparant un nou submarino. Ja, són moviments que van a la mateixa línia. Ponsatís, de Déus, Ponsatís, Déus, Ramó, ANCs, si tenim en compte que de Déu i Paluzie, presidenta de l'ANC, són de la cèl·lula de Joan Vives i Soler Vicenç, doncs ja ho entendrem una mica més. En Josep Manuel Martín Ferrer em parla de l'impacte que pot tenir la tan anunciada crisi de deute públic espanyol. Mira, no ho sé, perquè no sóc expert en deute públic, Josep Manel, però sí que és cert que quan parlen de tot això, la majoria de gent que en parla són gent que no són de fiar, Jordi Mas, Font, Cotarelos, Niños Becerra, etc. I tot això va molt orientat a despistar, per lo mateix que hem dit. Aquí el pla és que no siguem independents perquè els que estan gestionant-ho ho matin. Moltes vegades quan veig aquests posts sobre deute públic, sobre Alemanya permetrà això i no permetrà allò, tinc la certesa que estic davant d'una cerimònia de distracció. En principi, l'economia és molt, molt important, però això encara va més, sobretot, de poder i de no permetre que es trenqui el Regne Unit, que es trenqui l'estat espanyol per molts trossos. Per tant, no hauria de... L'impacte sobre la independència és com de ràpid anirem destapant l'engany i que sigui prou ràpid per fer la independència quan abans millor. No estem afectats per factors en aquest sentit econòmic. Per lo específic de la nostra via a la independència, que és que 7,5 milions de catalans que han sigut enganyats criminalment durant 8 anys sàpiguen la veritat, això generarà una crisi social descomunal que només pot acabar amb la independència. No estem parlant d'una independència per comoditat, o estem parlant d'independència per default, estem parlant d'independència per aclamació. Estem parlant que haurem de córrer molt per salvar que la gent es prengui la justícia per la seva mà. Em sap greu no poder-te contestar més específic. Mira, Arrimadas, Albiol i Zeta, Pere, ho he contestat al principi, val? I torno. Si tenen 70 no la farien, per què? Bueno, aquests no la fan, Arrimadas, Albiol i Zeta, tenen 65 diputats, per això no poden fer la DUI, però si en tinguessin 70 tampoc la farien. Per què? Perquè no són independentistes. De la mateixa manera que els que ara en tenen 70, llavors en tenien 72, no la fan perquè tampoc són independentistes. El que passa és que Arrimadas, Albiol i Zeta, que fan molta, molta, molta ràbia, que a priori amb els budells ja tenim clar que no són independentistes, com a mínim aquests no enganyen. Per tant, per dur que sigui, els que fan més mal a la independència són els Puigdemont, els Torres, els Junqueras, els Aragonès, els Gabriel, tots aquests. Saludem la Cristina Rueda. En Josep Maria Tirbio diu, veient la manifestació de Lleida, ha vist la gent molt adoctrinada amb el procés. Home, Josep Maria, és normal. Ho tenen tot, tenen tots els mitjans de comunicació, tots els partits, totes les xarxes socials, tot, bueno, tot no. Hem de ser conscients de que això era impossible. Ens ho va dir ja Mark Twain, no ho va dir de nosaltres en concret, però diu, vam fer perquè no sabien que era impossible. Aquí, això estava previst que ho matessin sense que ningú s'alcés. Amb la magnitud que ens estem alçant directe a 68, no hi ha hagut un alçament ni al País Basc ni a Escòcia. Aquí, per una sèrie de factors, tenim un grup organitzat que no para de créixer, amb un programa de ràdio, ara l'emissora, que és Ràdio Catalunya Universal, un documental i un llibre en preparació. Ja al 5 comencem actes, no actes, però ja comencem a fer actes al territori, aviat tindrem parades sobre el territori. Per tant, és normal, en principi, tothom hauria d'estar amb el procés o amb l'unionisme. El fet que haguem sabut crear un espai propi, que és el que farà la independència, ja és un èxit increïble. I aquest èxit increïble no pararà de créixer. Estic convençut que quan arribi aquí la informació de com Otegi, Barretxe i tot el que els bascos estimen treballava contra el País Basc, estic segur que això ajudarà a obrir molts ulls i aquest adoctrinament doncs, el seguirem desmuntant, com ja fa temps que fem. En Xavier diu, déu-n'hi-do. Saben que tot és mentida, però segueixen defensant-los i encara tenen confiança. Però això és perquè encara no ens coneix tothom, Xavier. Quan tothom coneixerà directe 68, la diferència entre la mentida i el que nosaltres exposem, per més que molta gent es vulgui tapar els ulls, però és impossible. Tenim molta gent que sap la veritat,
de molta gent del procés, però fins ara no la podia portar enlloc. I ara ens la poden portar a nosaltres. Tenim... Saludem la Dolors Puigdomènech. En Josep Maria diu, estan abduïts. Però és normal, això estava previst... Estava previst que només, si només pots triar entre processisme i unionisme, Espanya només havia de controlar els dos bàndols i, clar, ho van alimentant molt, perquè hi ha les escenes de violència, hi ha els insults dels unionistes cap als processistes, és a dir, és un procés que té molts diners, té molts anys, fa molts anys que ens destrueixen el cervell, som un país genocidat fa 300 anys, per tant, és normal. El que no era normal, el que no estava previst, és que un grup de gent s'organitzés al voltant d'aquella vaga de fam que sense el Gerard Aimí, principalment, la Dèlia, en Carles, en Lluís Botines després, no estaríem aquí. Val? Però a vegades un, per valorar com estan les coses, hem de partir de com estaven les coses. Això estava previst que no existiria. Estaríem a punt de la mort de la independència perquè ningú s'hagués alçat contra això. I ens hem alçat nosaltres i, per tant, ho estem fent. Per tant, només es tracta d'aguantar, cada cop més gent està desperta i al final serem tot. Això és exponencial. També hi ha gent ara que encara no està amb nosaltres però que ja té dubtes. Això és un procés, cada un porta el seu timing. En Pere Cartanyapo diu, David, penses que d'aquí a 2 anys podrem comptar amb un gran nombre de desenganyats o encara estarem més temps? Jo espero que durant el 2019, si no som independents, faltarà molt poc, Pere, perquè això és exponencial. Has de pensar que, mira, en un any a la Diada érem un grapat de persones i ara estic segur que trauríem entre 10 i 20 mil vots. I això que no ens han deixat que arribem a gran part del país. Quan surti el documental, el llibre, més programes de Ràdio Edrian, quan la veritat de la traïció al País Basc i a Escòcia es posin sobre la taula, quan tindrem més militants que permetran finançar més presència, estic segur que anirà més ràpid, Pere. Saludem el Joan Lloberes, un altre crac. No sé si m'he deixat... La Cristina Dibola, saludem la Maria Antònia Camí, que ens tradueix a molts idiomes, igual que la Montse, que hem saludat abans, que aquesta setmana ha fet un sprint de moltíssims idiomes. Espera. Saludem la Cristina Polo, que ens va proporcionar el coreà i que, a més, va colar un hashtag de directe 68 a TV3. En Xavier Segovia diu, quina samarreta portes? La samarreta de... Catalunya, Ràdio Catalunya Universal. .cat. Saludar la Cristina Polo, que ja ho hem fet. Mentre us animeu, em vaig a posar aigua. Quan calculo que pot estar llest el documental? No ho porto jo directament, jo espero que abans de final d'any. Són els meus càlculs, perquè sí, cap a les hores, calculo jo que sí. Val? Però ara jo vaig estar en la part de fer el guió, perquè gran part de la informació la portava jo. Ara falta fase de muntatge, però també hem d'actualitzar
heu de tenir en compte que quan vam començar a fer el guió, molta cosa era antiga, però ara fer el guió, tenint en compte ara que cada dia són collonades que són fictícies, que si ara es peguen aquests i es barallen i es diuen el nom del porc i llaços grocs i ara aquest el posa i aquell el treu, que són coses que no tenen cap importància històrica, doncs ara hem deixat que respiri la cosa un temps més. Falta un parell o tres de sessions d'acabar guió i ara hi ha sessions interessants de muntatge a unes quantes hores setmanals. Jo calculo que abans de final d'any. Si tindrem aviat samarretes de Rick. De samarretes de Rick no ho sé, si Rick és específicament, és a dir, si vols de directe 68, suposo que estaran penjades aviat. De Rick, suposo que n'hi poden haver, però no tenia, jo no ho tenia pensat. Ho comentarem amb la persona que ho porta. Saludem a l'Ivan. Val, ho comentarem. Si el teu interès és específic per una de la Rick, que encara no n'hem fet, ho comentarem. Comentarem la possibilitat de fer-ne. Joan Maria Tirbio, si ens conviden a mitjans de comunicació, i la Terribas ve que hi ha molta pluralitat a Catalunya Ràdio. Bueno, la pluralitat dels... Esperem estar en algun mitjà de comunicació, però no ho diem perquè aleshores rebran una trucada i no hi serem. Però dels mitjans de comunicació a Catalunya és fals. És a dir, diuen que hi ha pluralitat, però, clar, per això parteix d'una mentida, que és que ens diuen que els processistes i els unionistes són dos bàndols diferents. Però això és mentida. Llavors, quan tens assumit que des de Vox fins a les CUP treballen per Espanya, no hi ha pluralitat. O sigui, és com si els mitjans de comunicació de Catalunya digués no, som molt plurals, perquè tenim representants de la Coca-Cola Zero, la Coca-Cola Light, la Coca-Cola sense cafeïna, la Fanta Taronja, la Fanta Llimona, l'Aquarius, és, i Sprite. Tot és Coca-Cola. És el mateix que fan. I en canvi, nosaltres no hi podem sortir perquè si nosaltres sortim a Catalunya Ràdio, s'acaba el procés. És a dir, no, el procés es basa en la mentida absoluta. Això ho sabem des dels experiments de Solomon Asch, perquè la gent s'empassi qualsevol cosa, necessites que li menteixi tothom. Només que sentin un que diu la veritat, ja no hi pot haver tothom enganyat. I per això la importància de que escampem Radio Edrian, que escampeu aquests directes, perquè molta gent ja té dubtes, però no és prou valenta de convertir-se en líder. Hi ha gent que, no, que pot ser líder, però no líder absolut. Hi ha molt poques persones capaces de ser la primera que planta cara a totes aquestes coses. Per tant, necessiten rebre accés a Radio Edrian, necessiten tenir contacte, fer aquestes preguntes, estan a venir actes amb nosaltres, perquè així es poden convèncer de que estan enganyats. Però no, no, no és... A veure, allò de l'altre dia a Barcelona, tots de colorets, unes grans imatges per anunci i pura escenografia. A veure, va ser molt fort. Càmeres en alt ja preparades per l'escena dels colors. Càrregues. Zooms sobre la identificació de la policia fet per càmeres del País, de La Vanguardia. Curiós. Però a part, és que és curiós, i clar, com estem... com ho diríem? Sí, són molt endreçats i molts nets els catalans. Però jo quan veia allò semblaven Sant Fermins o la Tomatina. Val? És a dir, quan veus algú amb un sac que ja portaven de casa i tots molt ordenats recollint, això és més típic d'una performance que d'una acció de tensió i violència. O sigui, no... no... O és com quan un rodatge s'ha acabat, no? Acabes un rodatge i neteges el que has embrutat. És això el que em recorda el Xavi. Saludem al Marcos Pichaco. Tenim a l'Òscar Bassi. Avui el cunyat m'ha passat el vostre enllaç, he estat llegint i veient els esdeveniments i estic content de no ser l'únic que pensa malament. I em sembla que m'ha encertat. Sí, a part... Òscar, és que fa 30 anys que els coneixo i fa 5 anys que lluito contra aquesta mentida. I clar, el que em van fer a mi no és per personalitzar-ho, però és, tu només tanques el psiquiàtric, algú que està bé, el tortures químicament, l'indueixes al suïcidi, si el que està dient és veritat. I això en són culpables directament Puigdemont, Junqueras, Paluzie.
drets Jordi Sánchez, que ho coneixien. Per tant, sí, tristament tenim raó, Òscar, però necessitem que us arremangueu i ens ajudeu tots, perquè quan abans destapem l'engany, abans serem independents, i si no, no en serem. Saludem el Miquel Alegre, Xavi Segovia rient, l'Òscar Bassi diu gràcies, Dani, que deu ser el seu cunyat. Si la puc portar sense ser militant, cap problema, tothom pot portar la samarreta. Sí, el guanyarem. Saludem l'Alfons Sánchez. Farem un club d'aigua. Com diu en Dormant Doc, ens calen més valents. És veritat, i a part, ens calen més valents, però cada cop s'ha de ser una mica menys valent. Perquè ser dels primers suposava un nivell de risc i de complicació que no té ara, quan ja hi ha molta gent que ho té clar i quan els esdeveniments parlen per si sols. És a dir, quan ens hi vam posar, encara feien falta els referèndums, les falses declaracions. Però és que des d'aleshores ens han traït quatre cops, fent una pregunta trampa el 2014. Quan ens hi vam posar, no ens havien fet cap de les quatre traïcions. El 9-N, el 27-S, quan Baños diu que no hem guanyat, i les dues falses declaracions de l'octubre. És a dir, alguns ens hi vam posar abans de cap de les quatre traïcions. Després de la primera traïció vam tenir algú, després del 27-S més gent, i després de les dues traïcions de l'octubre més gent. Per tant, cada cop és més fàcil perquè som més i els esdeveniments canten més. Dius que no... Maria Antònia Camís Pas em diu no parlo gaire de Jordi Cuixart. No en sé gaire, ja ho he comentat alguna vegada. Només sé que es va portar malament amb una persona per mi indiscutible de l'independentisme català. Només sé que Òmnium és una eina fonamental per matar la independència. Només sé que només posen presos els que són els seus. Ells no fan ells maten gent com a la Muriel o et tanquen al psiquiàtric per destruir-te i induir-te al suïcidi amb mi. No et posen a la presó per fer heroi. I a part pensa que Jordi Cuixart estaria envoltat de traïdors, amb la qual trigaria 5 minuts a saber que són traïdors. No tinc molta més informació, només sé que, a veure, seria estranyíssim que ell fos un dany col·lateral. Em resultaria pràcticament impossible, val? Però no en sé gaire perquè no té procedència política. En Roger diu, quina seria la pregunta perquè un processista deixi de ser un zombi? Bueno, és una terminologia que no fem servir, però que li tornarem al Roger. Si hi hagués una fórmula màgica, jo no l'he trobat, Roger, perquè si la sapigués m'hagués estalviat moltes coses. No crec en preguntes màgiques. Es tracta de mantenir la coherència. Per això, per exemple, no, nosaltres no estarem ni en plantades, ni en contramanifestacions, ni res. Tot el que sigui alimentar aquest show de Truman no hi serem. Més que la pregunta, jo crec que és fonamental posar els exemples d'altres països que han estat traïcionats i la gent d'allà ho sap, perquè és una manera molt important de desmuntar la dissonància cognitiva. I penso que serà això, més que una pregunta, serà exposar la realitat d'altres països on s'ha produït la mateixa traïció que a Catalunya. Penso que això pot ajudar, val? Però, i ho dic amb carinyo perquè a part saps que t'aprecio molt, però no és una terminologia que fem servir perquè molts hem estat enganyats amb el procés, uns fins fa poc temps, altres fa més, però és una qüestió sobretot de consciència. És que arriba un moment que prens consciència i a part necessitem a tots, vull dir que no, això no es tracta de tenir raó, sinó que hem de ser tots, val? Si trobo la resposta màgica, te la diré, Roger. En Pere Cartanyà... Mira, potser miraran d'estalviar-se un futur referèndum trampa, si poden, no creus? Puigdemont, en el seu llibre, diu que no hi ha calendari ni agenda per negociar amb Espanya. Serà millor per a tots si la tupinada pactada finalment no arriba. Per tots no sé què vol dir, Pere, em sembla
Sembla que això ho vam creuar a Facebook i amb tu. Hi han dues coses aquí. Sí, potser s'ho estalvien també, però jo penso que això, és a dir, quan dius per tots, necessito un aclariment de qui vols dir per tots, perquè el que és bo pels traïdors no és bo pel poble, és a dir, que no em queda clar, però pensem que això ha d'acabar amb la mort de la independència, però que a part ha d'acabar sense que els traïdors siguin percebuts com a tal. Des d'aquest punt de vista, un referèndum que es perd permet matar la independència i permet salvar el cul dels traïdors fins a cert punt. Encara que la traïció és òbvia per haver seguit votant fins que hem perdut, però no fer ni el referèndum fa encara més òbvia la traïció. Però a part, no ens oblidem que el fet de dir que això va per llarg i que no hi ha calendari ni agenda és un truc també que pot servir perquè si ara ens anuncien un referèndum a 2019 o 2020, la gent estigui contenta. És a dir, no ens hem d'oblidar que els llibres es fan per enganyar la gent. Igual que TV3 es fa per enganyar la gent. Vull dir que no. Hem de tenir molta paciència perquè ja sabem que ens enganyen permanentment. Per tant, no. Que hi hagi un llibre que diu això pot ser perfectament perquè ja tinguin data pel referèndum. Val? I si ara ens han dit perdó, però és com si et diuen oh, un nen que li diu què, quan anirem a Port Aventura? Ui, d'aquí 8 o 10 anys. I el nen diu, ostres. Val? I després quan dius que és a 2 anys, quan en realitat a ell li feia il·lusió anar-hi aquest estiu, però t'acceptarà 2 anys perquè tu li has dit que seria d'aquí 8 o 10 anys. Per tant, ja hem de tenir clar que ens enganyen sempre perquè consideren que som com nens. Per tant, no. Toca respirar fons, mantenir el cervell connectat i impedir que ens colin trucs. Val? Però que el llibre digui això no vol dir que necessàriament faci això. Si es podria fer en directe això a part de Facebook, pel YouTube, per enllaç a altres plataformes, Twitter, Google, etc., ho comentarem amb el Xavier, que és qui sap d'aquestes coses, perquè jo no ho sé. Val? La Cristina riu del que ha dit el Roger Serrahima abans. Clar, Amàlia Balcer diu, ara els processistes decebuts en veure les accions botifleres parlen de la CUP, busquen refugi a la gola del llop. Clar, per això és important que tothom segueixi tots els programes de Ràdio Adrià. Les CUP van posar Puigdemont de president. Les CUP van inventar-se l'assemblea 1515. Les CUP són còmplices pitjor que ningú del meu segrest i traïció. Les CUP, mitjançant Antonio Baños, ens van mentir dient que no havíem guanyat les eleccions plebiscitàries del setembre 2015 i les CUP ens van colar el referèndum trampa. Per tant, les CUP són culpables com els que més. Les CUP, en les persones de Rufat i Sánchez, són còmplices de la pregunta trampa del 9N. Nosaltres hem de fer un esforç per soldar-los a tots aquests. PDeCAT ERCUP és un sol partit. De fet, PP, PSOE, Ciudadanos, Podemos, PDeCAT, ERCUP, Vox és el mateix partit. Ells ja van jugant amb això perquè la gent vagi d'un lloc a l'altre, perquè és igual, perquè tots els partits els porta a Espanya. Això és, d'una banda juga a Espanya i de l'altra juga directe a 68. I si t'estàs movent de PDeCAT a CUP, no t'has mogut d'Espanya. Fins que no fas un esforç, no s'entén. Alfons Sánchez Ferrer diu els CDR estan fent tant de mal i són el més proper als que encara somien truites. Són els més difícils de neutralitzar. Bueno, per això els han creat. Val? Ja parlen de república, una república que no existeix. Els CDR van ser creats perquè quan la traïció de l'octubre fos evident, l'ANC i Òmnium perdrien força com a còmplices de la traïció i s'havien d'inventar una cosa més agressiva i més dinàmica, que són els comitès de defensa de la República. Quan porten República al nom, és la marca de la traïció, ja ho sabeu. Es van inventar això de la República fa 2 anys perquè deixéssim de parlar d'independència. Per tant, bueno, sí, és difícil de neutralitzar. Tenim experiència de gent que ha estat a CDRs i han vist coses des de dins que demostren que no volen la independència, ho haurem de seguir treballant.
Això del referèndum li estan intentant encolomar a Ciutadans en el poblet aquest que han fet un referèndum per ser part de Galícia i no de Castella. Sí, bueno, m'imagino que hi poden haver aquests plantejaments. No, és una cosa que poden pulsar en el seu moment, però jo penso que no els hi caldrà. És a dir, a veure com ho expliquem. Els referèndums ja els fan per no haver de fer solucions més complexes. Val? Perquè a Escòcia, si hagués sortit la independència, també hi ha zones on hi ha militars britànics, on podien haver buscat el factor Tabàrnia. Val? Jo penso que ells no permetran la independència de cap part de Catalunya. Per tant, jo penso que els temes de referèndums per sortir de Catalunya, de municipis i això, només estan fets per intimidar i que el referèndum es perdi, però és la meva opinió. El Roger es disculpa del tema de zombis, bona gent enganyada i poca cura, no? Però sí. Tots hem pecat, Roger. Tots hem pecat. La cosa és que ja fa un temps hem passat de ser cabrejats amb el procés a ser desmuntadors del procés i a tenir clar que això ho farem entre tots. I de la mateixa manera que uns havíem d'estirar al principi, necessitarem a tothom per fer-ho. I també posat en perspectiva, si som dels primers pobles que es desperta dels grans enganys que pateix el món i podem fer com tu i jo volem i molta altra gent vol, un espai lliure de pedofília i de pederàstia i de chemtrails i d'ús criminal de psiquiatria i de tantes altres coses, doncs jo penso que podem ser i serem un referent al món. Saludem la Sílvia Martín, saludem la Grècia Trullà, tenim el Roger, pregunta màgica, potser és millor que una resposta que no volen escoltar la gent, ja podria ser. En Jordi Murillo diu, el fet que Directe 68 encara no sigui un partit polític es deu exclusivament a nivell financer o a altres temes. Som-hi, Jordi, ja som un partit polític constituït. Ens va costar 8 mesos que ens autoritzessin, que jo diria rècord mundial a Catalunya, però som un partit polític. No sé per què dius que no en som, si m'ho vols aclarir. En Roger diu, em referia a una pregunta que un mateix hagi de respondre. Les dues últimes voluntats, si són neutres o són traïdors, cosa ningú vol a ningú que estigui al poder. A veure, ho hem explicat altres vegades, no? El fet de que no hagin aconseguit la independència tenint 42 punts d'avantatge, és que és complicat perquè ja saps, Roger, que ells juguen amb la por i la ignorància. Molt poca gent sap que teníem 40 punts d'avantatge. Molt poca gent sap que la pregunta del 9 de novembre era una trampa. Molt poca gent és conscient que ens van trair no anant junts el 2015. Molta gent s'ha cregut l'amenaça de violència. Molt poca gent sap que Puigdemont va muntar un diari amb un traïdor com Stephen Burgen. Molt poca gent coneix l'espia espanyol Joan Vives Le Vicens. Ens han impedit que sapiguem que a Escòcia els hi van robar el referèndum. Per tant, home, jo ja ho dic, que si ni Escòcia, ni el País Basc, ni Irlanda, ni Catalunya han sigut independents, o és que són inútils o són traïdors. Però això, sense desmuntar-ho amb molta persistència i molta insistència, no és fàcil. L'Agustí li comenta això, Jordi. Les CUP. CUP, infiltració total. Sí, les CUP. I pot costar més, però és que en realitat és obvi. És a dir, aquelles coses de les que no sospitaries mai són precisament les que han d'infiltrar. Les CUP, a més, per la seva litúrgia, les seves frases, el seu look, és molt, perquè és més fàcil de dir. Altres partits no és tan fàcil disfressar-se de... Però disfressar-se de CUP amb certs pentinats, manera de vestir, manera de parlar, ja vas disfressat de CUP i ja pots treballar per l'estat espanyol disfressat de CUP. Saludem al Sador Rebeur i a la Dolors Artau Vila. Hola, visca Catalunya Lliure, visca. A veure, el Sador Rebeur, què opines del Joan Laporta i de l'Isabel Clara Simó? A veure, el Joan Laporta, jo me'l vaig creure un temps, ell em feia abraçades quan jo estava a Solidaritat, em va estranyar molt que enviés a morir els seus en aquell
en aquell congrés de solidaritat, i quan me'l vaig trobar fa cosa de 2 anys i vaig dir, Joan, ja sé com em van fer per trair-te, va marxar corrents. Per tant, Joan Laporta, que l'hem vist a Romania de viatge amb Puigdemont, Joan Laporta, que l'hem vist a la Clarre aquell amb Puigdemont, Rahola, Puigdemont, Rahola, Trapero, Elena García Melero, per mi Joan Laporta el van utilitzar per rebentar reagrupament, acostant-lo molt a reagrupament, després va a Solidaritat i ja rebenten Solidaritat. Per tant, Laporta, que a part ja va estar al Pi, Pi que ja va ser el rebentament d'Esquerra Republicana, per mi Joan Laporta és muntatge. Isabel Clara Simó, jo penso que la van utilitzar per muntar Solidaritat Catalana, és el que vull pensar, i ara fa temps que no em sento gran cosa a nivell polític. No sé si s'hi podria parlar, si va per aquí la pregunta. La Maite Castellví diu que la pastanaga emocional, ostres, pastanaga emocional no l'havia sentit com a concepte, m'agrada molt. Pastanaga emocional dels presos sembla que és l'únic que manté l'engany d'aquest gran teatre. Per això ho fan. I és així. Si no els posessin a la presó, ja ho tindríem clar. Per tant, ells ja quan van... dels presos, com vam dir el programa 19 de Radio Adrian, ja ho tenien a punt. Quan fa les dues falses declaracions d'independència, jo ja anuncio el programa 19, ara els posaran a la presó per protegir-los. Què ha passat? L'Òscar Bassi diu guapa la samarreta del vinil. Per tant, la batalla és així de dura i ells saben que és molt dur. El que passa és que amb això tenim avantatge, perquè nosaltres també tenim un pres polític i torturat per ser independentista. Però és que, a més, nosaltres ho hem sigut amb la complicitat dels que ara estan a la presó. Rull, quan li vaig demanar ajuda, em va donar l'esquena. Forn sap, i Junqueras sap, i Forcadell sap que jo vaig ser tancat i torturat. Per tant, no són presos polítics, són botxins disfressats de presos polítics. Però a part, quan la gent a Catalunya sàpiga que Otegi és un traïdor al País Basc i també va ser suposadament pres polític, tindrem una eina més per desmuntar aquest muntatge. Saludem l'Anna Ros, la Sílvia Martín diu bona tarda a tothom. En Josep Manuel Ferrer em diu si tinc més informació com es van rebentar els dos referèndums a Quebec. La veritat és que no. Sí que sé que hi van haver aparicions a última hora i tensió interna, però és un tema que tinc pendent. I si tens temps i dedicació, Joan Manel, ens podries ajudar en aquesta via, perquè jo no dono abast a investigar-ho tot. Val? Per tant, sí que tenim sensacions. Ara, Pere, m'aclareixes. La no celebració d'un referèndum Trump seria beneficiós per tots, em referia a nosaltres, els desenganyats, tant de bo arribem a temps d'evitar. Home, la no celebració en quant a que ho puguem evitar perquè guanyem abans, sí. Però sobre el que ells hagin decidit fer, saps? Sobre una cosa que no decidim nosaltres, és estratègica i emocionalment negatiu apostar per una cosa o per l'altra. Ells que facin el que tinguin previst fer. Nosaltres seguirem fent créixer el projecte al marge del show de Truman. Quan serem majoria, forçarem eleccions, les guanyarem amb més de 68, declararem la independència. Després vindran a Escòcia, el País Basc i molta més gent. Per tant, nosaltres no depenem del que ells facin. Val? Nosaltres seguirem construint el nostre projecte fins que un dia tocarem el xiulet, esfondrarem el règim processista podrit i guanyarem. Saludem la Pilar Serra Arnau, saludem la Rosalina Soler, que diu estem amb tu, David. Ens fa moltíssima il·lusió, cada cop som més. No us podem imaginar la sensació que dona, perquè al principi érem 1, 2, 3. Com deia, recordo quan vam quedar amb el Gerard Aymí per parlar de la pregunta trampa a prop de l'Hospital Clínic, que no ens coneixíem i que ell va apostar per aquesta bogeria. Per tant, aprofitar, com fem sempre, per enviar-li una abraçada molt gran al Gerard Aymí, sense el qual avui no estaríem aquí. Val? No sé si hi ha alguna cosa més. En Josep Maria Tirbio diu guanyarem i tant, estem guanyant ja, és a dir, no, no,
no estava previst que hauríem d'estar en aquest punt. Ells comptaven que ho tenien tot. Hem tingut la sort que han coincidit una sèrie de factors que no són un mèrit especial, però la sort que algú que va estudiar, va compartir responsabilitats amb Junqueras, Rull, Paluzie, Joan Vives, Homs, Madí, que encara que amb la meva lentitud, o sigui, que els que parlen d'ego i de que sóc infal·lible, doncs ja veieu que no. He estat 25 anys fent de tonto útil a Convergència, Esquerra, a Reagrupament, a Solidaritat, a l'Assemblea Nacional Catalana, me les hem passat totes aquestes. Totes. Per tant, una mica el que dèiem abans, tancant el tema, no és qüestió de zombis ni de res, és a dir, que cada un té el seu moment. El que sí que és una sort, perquè la meva experiència em diu que a Escòcia i al País Basc no ho han pogut pescar tan ràpid, pel que sigui, com nosaltres. És a dir, ells no han pogut evitar la mort de la independència, que està de baixa als dos països. Nosaltres ho hem vist a temps i no tenim dret a no aprofitar aquesta oportunitat pels nostres morts i pels nostres fills. Era Pilar Serra diu, i tant que guanyarem, i tant que guanyarem, Pilar. La Marcela Almagro diu, bona nit, David, i tothom, bona nit, Marcela. En Saber Reder em diu, què opines del Xavier Rius de Notícies que diu ser l'únic periodista indepe crític amb el procés? Jo tinc dubtes que Xavier Rius sigui indepe, però sí que et puc dir que de Notícies em va difamar, que Dorta Moreno assetjava la meva parella quan jo estava tancat al psiquiàtric, que Dorta Moreno de Notícies me l'he trobat dos cops i li he explicat coses i ha marxat corrents. I també puc dir que Notícies ha patrocinat grupuscles de gent que m'ha amenaçat i ha fet terrorisme d'estat contra mi, com Castor Bayo i Jordi Sant Nicolàs. Per tant, a les notícies jo l'agafaria amb pinces. L'Àlex Soler Rubio em pregunta, hola David, saps alguna cosa d'utilitzar la pederàstia políticament per fer xantatge a les altres esferes i per això res es mou o és tot una patranya? Gràcies. Aquí barregem dos temes. Sí, m'ha parlat gent de la meva confiança, de cercles de pederàstia on tu, per arribar a qualsevol lloc de política, has de fer determinades coses, i si no, no hi arribes. Això, a mesura que anem avançant en temes com el Bar Espanya o altres temes, o el Càcer, o això, penso que sortiran temes d'aquest. Parlo de la ràdio. Per tant, sí que he parlat amb persones de la meva confiança que em parlen d'aquestes coses i té la seva lògica. Val? Jo he parlat aquesta setmana de Jimmy Savile. És estrany que a la BBC sapiguessin que ell estava violant gent i no passés res. Val? Però no sempre ha de ser això. Això que passi en un país, en un estat normal, és imprescindible fer-ho per mantenir el poder. Però hem de tenir en compte que Catalunya està ocupat fa 300 anys. Ho dic perquè em sembla que la teva pregunta parla dels dos temes. Hi ha un tema dels cercles de pederàstia, on hi ha xantatge, i això, per mi, és cert, no n'he llegit prou, però si m'hagués de jugar la vida diria que és cert. Però que quan dius per això res es mou, entenc si és el procés, no, el procés és infiltració pura i dura. A l'estat espanyol, com que nosaltres no tenim serveis secrets ni tenim fons reservats, se'n va a les universitats o a les organitzacions juvenils i quan ve persones intel·ligents però amb una moral nul·la, els fitxa i tota la vida estan plantats als llocs per si en algun moment Catalunya està a punt de ser independent. Quan Catalunya el 2009 hi ha les consultes, hi ha reagrupament, hi ha el Cercle Català de Negocis de Ramon Carné, que avui està amb nosaltres a Directe 68, s'activen les alarmes, col·loquen els seus al front dels partits polítics i creen plataformes submarines com la PA per col·locar Colau, es carreguen a Rossell per col·locar Bertomeu, que després és el que filtra la clàusula de Messi que pot deixar el Barça si hi ha independència, creen el Cercle d'Estudis Sobiranistes per infiltrar López Bofill i López Tena, creen Sobirania i Progrés per infiltrar Junqueras, creen l'ANC per infiltrar Forcadell, Sánchez i Paluzie. Per tant, és una mica diferent a Catalunya i al País Basc el mateix. Quan tu domines, és a dir, tristament, fins que no declarem la independència, Catalunya està sotmesa a Espanya i, per tant, ells poden fitxar gent que treballa per ells tota la vida.
i només els activen si hi havia perill per la unitat d'Espanya, com feliçment va començar a passar per dir el 2009, en les consultes per la independència, de la qual directe 68 ens considerem clarament hereus. L'Òscar em pregunta si crec que acabaran a la presó o seran absolts. Suposo que es refereix als falsos presos. No sé, ho comentava abans, Òscar. A veure, quan és molt probable que acabin a la presó és, i això decidiran els jutges, i una de les coses que farem és separació de poders. Per tant, quasi millor que no acabi la frase, perquè hem de ser exemplars amb el judici que rebran els que ens han traït. Però no sé exactament com ho faran, perquè no ho sé, són gent que treballa per ells, per tant no poden estar eternament a la presó, no sé exactament com ho faran. No... És una feinada muntar la independència, ja ho sabeu, hem arribat trinxats del País Basc divendres de matinada, dissabte via Radio Adrian, ahir s'havia de fer el manifest, avui estem fent això i 50.000 coses més. Per tant, m'he de disculpar, però no tinc temps de jugar a fer d'Hércules Poirot ni de Nostradamus. No sé com ho faran al final. Sé que ens enganyaran. Tenim l'Isabel Calabruix que s'ha ajuntat. A veure, no, Jordi, entenc que Directe 68 és un partit polític sense polítics amb l'única finalitat de fer efectiva la independència i no fer més política. Amb la finalitat de fer efectiva la independència i d'impedir que hi hagi una tornada dels que porten 300 anys trinxant Catalunya. És a dir, quan això estigui consolidat, cada un farà el que vulgui fer política, en farà, i qui no, no. Però ha de ser gent del poble que no estigui tacada com la resta, perquè si no, no ens en sortirem. Però és que a part, no, ets incapaç, o som incapaços ara de valorar el que passarà després, perquè és que quedarà rebentat tot Catalunya. És a dir, hi haurà una gran comissió de la veritat i estarem uns quants anys fent interrogatoris per saber com ens van trair. Per tant, no estem parlant d'una situació de normalitat on aquí hi haurà independència i després serà tot flors i violes. No? Després de la independència s'haurà d'aclarir un munt de coses. S'haurà d'aclarir què va passar amb la Muriel, s'haurà d'aclarir com ens van trair. Per tant, hi haurà feina. La Marcela Almagro ens diu cada dia més clar de l'engany. Saludem la Sara Tarrida, en Xavier, Toni Postius, me l'he trobat de cara, li he donat el flyer i el comunicat. He dit records del David Reventós, se li ha desencaixat la cara. Ja pot ser. Anava amb tota la tropa. Moltes preguntes i més gent interessants. A l'Isabel Lluís. Hola, Isabel. En Josep Maria Tilvio i en Xavier tenen un acudit privat. El Moisès Pere ens saluda a tots. Jo tinc una pregunta. Si ara saltés pels aires el govern, suposo que no és literal, perquè hi tornessin a fer eleccions, ens presentaríem. A veure, o aquí podríem votar. Aquí votaràs, aquí tu vulguis. Nosaltres ho explicava abans en una altra pregunta. Si ara salta el govern, que és una possibilitat, perquè això d'enfrontar les CUP amb la resta i Ponsatí dient això i tal, és pot ser, nosaltres ens presentarem una vegada per guanyar. És que això, i sé que és difícil, es tracta de fer un esforç, perquè molta gent no ho ha fet en la seva vida. No es tracta de sortir al carrer per fer bulto i per fer alguna cosa. Això dels carrers seran sempre nostres. No. Quan nosaltres trobarem la gent al carrer és perquè sabem segur que no tornarem a casa fins a haver fet un pas decisiu per la independència. Val? El mateix passa amb les eleccions. Tot això és show de Truman i és comèdia. Si ara salta el govern, però no salta. O sigui, quan salti el govern, perquè el fem saltar nosaltres, perquè la majoria de Catalunya té clar que ens han traït i aquests hagin de marxar corrent amb els peus tocant-los i el cul, llavors ens presentarem. A qui vols votar és irrellevant. És igual que... és important a qui vota el Truman com a alcalde del seu poble? No, perquè ja està decidit quin actor farà d'alcalde del seu poble. Per tant, mentre no ho tombem tots nosaltres, el que votes tu és irrellevant. T'han posat d'alcaldessa
A Colau t'han posat de president del Barça a Bartomeu, t'han posat de presidents de Catalunya a Puigdemont i a Torra perquè ho han decidit ells. I tu el que fas votant és només votar el que ells han decidit. Per tant, nosaltres anirem a unes eleccions per guanyar-les. Amàlia Balcer, quan coneixes la veritat no tornes enrere. Doncs és el que ens ha passat, perquè, clar, quan surts de la caverna de Plató, quan Truman... Clar, t'ho he imaginat que Truman s'ha escapat del seu show, t'ho he imaginat que pica la porta per tornar a entrar. Ni ell seria capaç de viure així i el show no tindria sentit, perquè no es fiarien d'ell, la gent no ho veuria. Val? Catalunya només existeix des de l'engany. Val? Per tant, no hi ha possibilitat de conviure amb l'engany. O s'està enganyat, o quan veus la veritat et poses a treballar per tombar-ho tot, però no hi ha situacions a la vida contra les que ens diuen que no tenen terme mig. La Mari Carme Caput Ferrera es diu tota la raó, no sé aquí sobre què, però millor això que no les coses que ens deien fa 5 anys. Portem 1:21, ens queden 36 minuts i una mica de veu. Veurem si arriben abans els 36 minuts o la veu. Més preguntes. Mentre entren preguntes, a veure, i aquí baix, saludem a Carlos Caballero. La Isabel Calabruix ens diu gràcies per la vostra feina, he aconseguit sortir del neguit i foscor del procés. Això ens passa sovint, val? És a dir, ja primer hi ha desconfiança cap a nosaltres, després hi ha neguit, després hi ha trauma, després se surt del dol i després ja no ens poden enganyar més. Per tant, és un procés que tothom l'ha de passar. El Xavi em pregunta si faré post al blog quan podré, perquè entre viatges i directe que ens hem posat anem apretats. Segurament tinc una entrevista divendres, dijous tenim un acte per militants i simpatitzants, que si voleu venir em pregunteu per privat com ho podeu fer. És intens. Dimecres la reunió d'equip, cada dia feliçment ara tenim coses. Val, però mirarem de fer algun post al blog, sí. Sí, Xavi. Saludem l'Encarnació Closa, Fàbregas, i a Carlos Caballero, que ens diu endavant. No sabeu la il·lusió que fa veure tants noms que signifiquen tant algunes persones excepcionals per nosaltres, altres que fa poc que ens coneixem. Però animeu-vos a participar en això. No té res a veure... Jo he passat per les partits, això no té res a veure. Persones que us enriquiran en molts altres temes, temes fonamentals del món en què vivim, gent amb un cor gran com un armari. No només estareu col·laborant a fer la independència, és que coneixereu gent increïble. No us ho podeu perdre. No us perdeu l'experiència de formar part del projecte de l'assistència independentista catalana o de Directe 68. No us ho perdeu. La Cristina Polo diu, hi ha encara gent que li costa veure, segueixen defensant el govern, encara que diuen i fan coses que no s'entenen, jugada mestra. A veure, el de la jugada mestra va ser increïble, perquè quan Puigdemont ens va enredar i ens va deixar celebrar la independència 8 segons, hi havia un munt de trolls a les xarxes dient que era una jugada mestra. Ara ell va dir a Euskal Televista, amb un tal Làpiz, vaig haver d'aguantar, perquè venia a dir, diu, Puigdemont más feliz que un tonto con un Làpiz. Me'n vaig aguantar, però ara se m'ha escapat. Ja ho tenim. On ell reconeixia que s'havia equivocat
ajornar la independència. O sigui, mireu si és fort, eh? I és la fe cega. O sigui, no els diem zombis, però sí que podem dir que tenen fe cega. La persona que va fer la que no suspensió, eh? La no declaració d'independència del 10 d'octubre, diu que va ser una errada. En canvi, centenars de trolls deien que és una jugada mestra. És bestial. O sigui, el nivell d'engany i de trinxar el cervell que ens fan és bestial. El tio que fa una cosa diu que es va equivocar, però té gent dient que és una jugada mestra, perquè ens està dient ell que s'ha equivocat. Aquí important, eh? Diu que s'ha equivocat per no dir que és un traïdor. És a dir, aquí no s'han equivocat. Aquí és un pla que segueixen de fa molt temps. En Pep Ferrer em diu si sé si la resistència basca s'organitzarà com a partit polític també. Toca ser molt discret i m'explicaré. Allò no és casa nostra. Per mi i per la persona que em va acompanyar va ser excepcional parlar amb ells. Hem parlat amb gent amb diferents grups, diferents sensibilitats i a part encara el ventall no va ser total per persones que no van poder venir. Toca ser molt prudents en quant a explicar la seva estratègia, persones, organitzacions i coses, perquè anirà aflorant a mesura que ells ho decideixen. Val? No sé ells com ho tenen, sí, tinc nocions, però toca ser molt curós i hem de veure, i cada país és cada país i no som clones i cada un ha de triar el seu camí. A mi hi ha coses que sí que m'agradarien, però no, algunes no les dic per no fomentar que ens ho impedeixin. Jo penso que la més important és que flueixi informació. O sigui, ells ens van parlar de persones que havien anat allà a passejar, com Baños, Castellanos, López Bofill i Santiago Espot, que nosaltres sabem que treballen contra Catalunya, i ells ens van parlar d'Ibarretxe, Otegi, Chema Montero i altra gent que aquí han passat per Abertzales, que sabem que treballen per Espanya. Aquest flux d'informació jo penso que és el primer que hem de valorar i hem de tenir. El temps dirà què més em pot venir, coses que jo tinc al cap, però que no les vull anticipar fins que no sorgeixin, perquè toca ser molt... A veure, per entendre'ns, estem parlant de grups que coordinaran la independència de dos països de l'estat espanyol. Vull dir que tampoc vivim en aquesta època i nosaltres precisament que som d'explicar-ho tot. Però nosaltres som l'estat major de Catalunya i ells són l'estat major d'Euskadi i tampoc ens ho podem dir tot. D'acord, Pep? Gràcies. Isabel Calabruix, els CDR fins on creus que arribaran? Ells diuen que són comitès per a defensa de la república quan al seu inici són comitès per a la defensa del referèndum ara pactat. Sí, bueno, és... A sobre ja reaprofiten una cosa que ja tenien. Fins a on arribaran, no ho sé. Jo penso que els CDR són una peça clau, que ja vam anticipar, eh? En l'estratègia d'augmentar la tensió. Us vaig comentar, jo vaig parlar amb gent de l'Espanya Ciutadana i dient que jo soc independentista i al final ells anaven fent que sí amb el cap. O sigui, aquí hi ha una situació on el final previst, no sabem si el canviaran, però el final previst era referèndum pactat perdut per la independència. La cosa curiosa és que, tal com ho han portat, nosaltres no hauríem de voler referèndum pactat perquè ja som independents i ells, com els hi han dit que no hi ha d'haver referèndum, no voldrien ni referèndum, ni que sigui per guanyar-lo. Es dona la perversió de que si hem d'anar a parar referèndum pactat, els independentistes hi hauríem d'estar en contra perquè ja han guanyat i els altres haurien d'estar en contra però per sota perquè no el volen. Però aquestes elites es creuen capaços de manipular 40 i escaig milions de persones a l'estat espanyol, fer que nosaltres acceptem referèndum i fer que ells pugin a referèndum. Perquè resulta que on han posat la bomba, a veure com ho expliquem, la bomba per matar la independència l'han posat al quart pis. I nosaltres estem al setè pis i diríem que no volem baixar i ells estan al primer, els unionistes, i no volen pujar. Però hem d'acabar al quart pis perquè és on ens pensen massacrar nosaltres. Per tant, fins on arribaran? Suposo que l'estratègia de l'atenció i quan hi hagin arribat crearan una altra cosa. Però no sé exactament fins on arribaran. Sabem que no tenen limitacions financeres ni ètiques, per tant, arribaran fins on tinguin previst. És a dir. El CDR demana la dimissió de Torra. Qualsevol cosa per mantenir el teatre, com tu dius, Ingrid.
Ara es tracta de fomentar tensió i a lo millor eleccions un altre cop, ja sabes, et recomano, eh? Nosaltres ho fem perquè si no el cor ni el cervell hauria patat ja. No prendre's massa en sèrio els colabrots, eh? És a dir, aquesta gent que veu un actor pel carrer i diu molt malament allò que has fet al teu fill. Senyora, que jo sóc actor. Doncs aquí igual. Assumiu que això és un colabrot, és una sèrie de televisió i no us ho preneu massa a la tremenda. Ajudeu-nos a construir l'alternativa, que és Directe 68, i no perdeu hores de son amb aquest diu, aquell fa. Només agafar les peces que ens serveixin per despertar més gent, per tombar l'engany. Però no perdeu la son, no us estresseu. Només anar picant les coses que ens ajudin a desmuntar l'engany. La Isabel diu, estan fora de lloc els CDR, se senten salvadors, pànic fan. Sí, fan una mica de cosa. La Ingrid diu, torna a animar el CDR, sortir incassablement al carrer i a continuar amb les mobilitzacions. El circ continua, sí. Però és que cada dia hi han d'haver coses. Ja han permès les dues manifestacions de signe contrari per tenir excusa per tenir-nos entretinguts uns dies. O sigui, penseu que cada dia s'han d'inventar no notícies perquè no es parli de que 70 traïdores i traïdors no fan la independència, igual que 72 no van fer la independència. S'han de seguir inventant coses. Antoni Nohan diu, ei, hola, ei, hola. En Xavier Segovia diu, acabo d'arribar a casa, 20 quilòmetres caminats, flyers i comunicat repartit a dojo. Molts de CDR se senten com si fossin un equip de futbol. Bé, com hooligans d'un... I en Xavier diu, necessitem més líders naturals, hi ha molts, no sé què. Sí, necessitem líders naturals que no són el que ens han venut com a líder. Mira, nosaltres ho diem a vegades. Si tu ets el raro del dinar de Nadal, has de venir a Directe 68 o a la Resistència. Però en un dinar de 25 persones sempre hi ha un raro. A Catalunya, una de cada 25 persones són 300.000 persones. Si tenim 300.000 persones aquí, serem independents ja. Per tant, no us plantegeu, no és rellevant si al vostre entorn sou minoritari. Jo vaig estar entre els que van començar això, i al meu entorn sóc a dia d'avui encara minoritari, ja em tolera, val? Però no hi ha persones del meu entorn proper anterior gestionant això. La persona que coneixo fa més temps que està en el nucli coordinador és el Gerard, que el coneixo fa 4 anys, si arriba. I d'altres en fa dos, en fa un. Per tant, no, això no té a veure amb que el nostre entorn no, hi ha persones que hem conegut gràcies a la ràdio, les Impagables, Maite, la Ingrid, la Edna, molta altra gent. I són líders naturals que potser no estaven considerades com a tal, però que són gent impagable. La Marcela Mar diu molt bé, Xavier, l'Isabel Calabros diu sí, Xavier, tenim l'Ignasi P. Ferrer, que s'afegeix. A veure, les reaccions dels processistes, com per exemple reben un flyer. Hi ha de tot. Però hi ha moltes persones que quan els hi dius que hi ha un partit polític sense polítics que ho farà, ho rep positivament. Val? Però també pensa que aquí, Amàlia, depèn, però depèn quina impressió tinguessin abans. Sí que ens va comentar el Gerard que com el 20% de persones que ho rebien a la manifestació ja n'havien sentit parlar abans. Val? El Xavier Segovia ens parla de que al final ens diran que ens ataquen els extraterrestres. Aquest tema no entraré, Xavier. Però les reaccions és variat, Amàlia. Val? Però hi ha molta gent que valora el fet de que hi hagi alguna cosa més. Val? Jo recordo la frase del Ramon Carné que va dir ara ja estic tranquil perquè ja tinc un partit que puc votar, que és Directe 68. Haver de triar entre els que et van colar el referèndum trampa, que són les CUP, i t'han dit que no van guanyar el 27 de setembre, o els que han dirigit les falses declaracions d'independència i et parlen d'haver de fer un referèndum trampa i els que es barallen entre ells, és duríssim. Per tant, hi ha molta gent
que està esperant que surti alguna cosa. L'únic és que alguns ho veuen com alguna coseta més per conviure amb el que hi ha, i no. Nosaltres som un canvi de paradigma que ve a acabar amb tots els partits que existeixen ara, perquè tenen segrestats milions d'independentistes per no fer la independència. Per tant, són vots segrestats o robats. Què més? Entrem ja als últims 20 minuts, amb l'últim fil de veu també. Em sembla que no hem deixat cap pregunta fins ara. En Xavi diu que veia que era la independència, ho venien a buscar, però diu que quan se'l llegeixin pot haver epidèmia de gent en mig o tot el cervell explotant. Bueno, això depèn de com el tinguessin ja abans. Nosaltres més aviat el que fem amb la consciència que no amb el cervell, perquè sempre ho hem dit. Això és una qüestió de ser conscient o no ser-ne. I penso que és aquest concepte el que ens hem de... No té a veure amb... No som millors les persones que haguem pres consciència abans. En el meu cas, jo vaig tenir la sort, no. Però diguem que s'ha donat el fet de conèixer-los de fa temps. Per tant, això pot haver incidit en que m'arribi abans la consciència. També hi ha persones que no eren independentistes i ara se n'han fet amb nosaltres, que com que no tenien el cervell matxacat pel procés, els ha sigut més fàcil entrar per aquesta via. Per tant, no... És un tema de consciència, no és un tema de capacitats, no és un tema de res. I és bo que tots ens acostumem a parlar d'estar conscients o no ser-ne. Necessitem agrupar gent que ha pres consciència en altres temes, com l'economia, diguem, alternativa o altres elements, per agrupar-nos aquí. Però no... La Maria Balcer diu gràcies. La Ingrid diu la Ponsatí, que va dir que aquest govern cada vegada està més lluny de la república. La gent no reacciona ni quan els diuen a la cara. Sí, la que va dir que anaven de farol, ara va de salvadora de la... La gent no reacciona ni quan els diuen a la cara? Doncs moltes vegades no, fins que nosaltres... Però mira, és un gir amb això, és a dir... És molt difícil el que fem? Sí, però és que ho fem per la independència de Catalunya i per fer un dels millors països del món? Sí. Doncs els haurem d'explicar 73, 6.023 o 10.600 milions de vegades de maneres diferents, però al final obriran els ulls i serem independents. Perquè no podem fer com aquells, jo ho he viscut també, aquells comercials que quan no venen diuen no, és que no té diners, és que ja ho té, és que no. Nosaltres hem de millorar el nostre discurs, millorar el nostre somriure, el nostre entusiasme, la nostra estratègia, i al final, amb 10 persones que parlem, 10 persones que seran nostres. I ja està. Coses concretes. Si es declara la independència, és viable? No, absolutament. I tant que és viable. I després un procés constituent a on triarem quin país fer. Però després ho hem de fer tot. Val? Tot el que aquests no farien perquè no la volen. El Pere Sobirà diu, trobes adient crear una xarxa d'informació pròpia per aturar la desinformació. És una mica el que fem, Pere, però hem de tenir en compte que davant tenim un monstre de molts caps i que ho té tot. Nosaltres què hem fet? Hem creat Radio Adrian, el programa. Ara tenim Ràdio Catalunya Universal, que ja estem mirant de dotar de programes d'altres orígens, perquè qui vol anar contra el matxaque del sistema tingui on adreçar-s'hi. Estem treballant amb el documental, mirarem de tenir un setmanari digital, treballem amb un llibre. Per tant, ho estem fent. I a les xarxes que no teníem, cada cop tenim més presència. Estem fent aquests directes, cada cop és més present el nom de la Resistència Directa 68. Ho veiem més, és molt agradable veure noms variats en aquest directe, per tant, ja ho estem fent. Però si tens idees en aquest sentit, però per... El que estem és braços també, és a dir, una xarxa d'informació, però tenim, per exemple, necessitem fer arribar els programes a milions de catalans. Tot el que fem ho hem de fer arribar a milions de catalans, per tant hem d'estructurar la manera de que no només per Facebook o per Twitter, que és el que tenim, sinó per e-mail, a tothom li arribi tot.
A veure, en Harishar, en Hari Romani, diu, estic tantejant, introduint el que parlem, estic trobant reaccions viscerals. Es cabregen amb mi, és com que se senten confrontats, la por de sortir de la zona de confort. És com que estem activant una gran catarsi col·lectiva. I és dur, però Harisharan, sí, és difícil, però com és l'única opció i és pel seu bé i el nostre, no hi pot haver res motivador. Jo era comercial, però si no pensava que estava fent el bé a la persona, no podia vendre. Aquí, com és pel seu bé, però és pel meu també, doncs no tenim una altra manera. Evidentment que és una gran catarsi. Se senten confrontats, però això és el que dèiem. Somriure, paciència. Nosaltres hem vist una cosa que ells encara no han vist. Per tant, nosaltres hem de fer l'esforç de comprensió que ells no poden fer. Per tant, bueno, pell dura. Jo penso que ningú deuen haver insultat més a Catalunya que a mi i l'han insultat els seus. Val? Però nosaltres hem sortit de la caverna de Plató, tornem a entrar per treure gent a fora. Però nosaltres ja sabem el que és a dins i el que hi ha a fora. Jo l'exemple que poso és, a vegades, els pares ja sabem el que és ser fill, però els fills mai han tingut l'oportunitat de ser pares. Per això, a part de per la maduresa que els anys i l'experiència donen, nosaltres hem de ser molt més capaços de posar-nos en el lloc dels nostres fills que ells de posar-se en els nostres, perquè, un, no han madurat, però, dos, no han estat pares mai. De la mateixa manera, nosaltres tenim l'obligació de ser més respectuosos, més pacients, més dialogant amb els processistes, perquè ells encara no han sigut independentistes que han sortit de la cova de Plató. I, per tant, hem de tenir paciència, la paciència i la tranquil·litat, que cada dia som més i que això és imparable perquè el creixement és exponencial i no. El Pere Sobirana diu gràcies. Tenim el Lars Kerglas. Benvingut, Lars. Aneu fent allò. És com els pubs, allò, l'última ronda. Aneu pensant en l'última ronda de preguntes. M'aniré a posar més aigua. Què més? La Cristina Pola diu que avui al programa de la Júlia en Onda parlaven de que els indepes no veuen que el rei està despullat. Sí, però ja juguen també a prendre'ns les metàfores. I, perquè segurament ho diuen dient que no veuen que la independència és impossible, i és el contrari. Els indepes no veuen que el rei va despullat perquè ens han enganyat els nostres. No perquè la independència no sigui possible, que penso que és per on van ells. S'ha de ser... El Manoli Marchena diu hola. Hola, Manoli. Molt bé veure cares noves en aquest directe, cosa que em confirma. Després veurem els números, però confirma l'interessant d'haver obert aquest camí per tenir una via més interactiva amb vosaltres. Què més? Quan diuen Manoli Marchena diu, dicen que necesitamos un 80% para que esto tire adelante. Bueno, qui diu això és que vol que això no tiri adelante, perquè si apliquem això a qualsevol cosa, és la manera de no tenir-ho. Val? Imagina't, 80% t'estan dient que un independentista val el 25% d'un unionista.
Això és mentida, és antidemocràtic, és antiindependentista i és genocida. Val? T'estan dient que un independentista val una quarta part que un unionista. Necessites quatre independentistes per fer un unionista. Això és insultant. És insultar la intel·ligència. O sigui que quan algú et digui això, que me l'envies, val? Que el pentinarem. Em va fer molta gràcia a Facebook quan algú va dir, diu, ostres, l'anarquia, quin repàs es va endur el seu Twitter. Diu, si ho fa sovint ja no li caldrà anar a la perruqueria perquè va sortir pentinada. Doncs això, si hi ha algú que us ve amb això del 80%, és molt senzill. Solana, un del PSOE que deia OTAN d'entrada no, i després va acabar el secretari general de l'OTAN, és que tenen una barra que és bestial, va proposar per Montenegro que amb un 55% n'hi havia prou. I això que ell és unionista, ja va fer trampa, perquè no és el 55, és el 50% més 1. Però imagineu, si un unionista que ja s'estava preparant el terreny va fer el 55, imaginava el 80, és una broma. Salvem l'Enric Sistecar, la Manoli diu que es va fer independentista, que és andalusa, i es va fer independentista després de les agressions al poble català de l'1 d'octubre. Doncs no és que t'ho vulgui treure del cap el fet de ser independentista, Manoli, és a dir, que benvinguda, però quan sàpigues que les agressions al poble català les van pactar la Generalitat i el govern de Madrid, espero que seràs més independentista i ens ajudaràs a tombar els traïdors que són còmplices del que va passar l'1 d'octubre. L'1 d'octubre va passar perquè la Generalitat va deixar que passés. És així, he parlat amb més persones, m'ho va dir el gran Miguel Celades, em va dir també que era... A l'agenda que hi ha, doncs hi ha el que hem dit, un acte intern per militants el dijous, hi ha reunió dimecres, possiblement una entrevista divendres i un munt de coses com cada setmana. Una de les coses més importants per a mi, que és fer de pare de la Laia el dimarts. El dissabte tenim Radio Adrian i està, i algunes coses de reunions que són privades i no són publicitàries. Diu, la Cristina Pol diu, això ja fa temps de la majoria qualificada del grup de MRC ho defensen. Si MRC vol dir Moviment Republicà Català, bueno, són els mateixos que van col·laborar en fer terrorisme d'estat contra mi, escampant impressions de pantalla dient que jo estava boig abans de que jo anés al psiquiàtric, amb la qual cap credibilitat per aquest MRC de Josep Maria Bernat. O sigui, uns independentistes que diuen que hi ha majoria qualificada no són independentistes. Però és que el tema és que quan dius això és que ja penses que estàs parlant amb algú que és imbècil, perquè tu això és un insult a la intel·ligència. Entre dues persones intel·ligents, una no pot proposar la majoria qualificada i l'altra no la pot acceptar. Per tant, això és senyal de lo malament que estem, que es puguin plantejar aquestes coses absurdes que són inacceptables. Val? Però si em dius que ho diuen al grup de l'MRC, ja és al·lucinant. Però bueno, ja sabem per qui treballa en l'MRC. La Cristina Polo diu, sí, Bernat. Bueno, Bernat, doncs aquest, qui estigui a la meva pàgina de Facebook, pot anar i veure unes fotos que estan en color lila, diria jo, on deien que jo entrava i sortia del psiquiàtric com qualsevol cosa, abans de que a mi em tanquessin, és a dir, que era l'estat espanyol fent terrorisme d'estat, i allà posava com a testimoni Paluzie, que només pot ser l'Hisenda Paluzie, és a dir, que l'Hisenda Paluzie rebrà una querella quan serem independents per col·laboració en terrorisme d'estat, inducció al suïcidi, tortura, coaccions, segrest, unes quantes cosetes. Vinga, fem les últimes preguntes i anirem tots cap a sopar. Diu, els hi vaig replicar, però hi havia molts al grup que defensaven aquesta explicació. Bueno, gent que estigui a l'MRC, al tanto, perquè hi ha algú que pugui estar en un grup que hi ha Bernat. Ara, pot ser que sigui Bernat amb diversos perfils, perquè Josep Maria Bernat, igual que Marc Serra, igual que Joe Bascuñana, igual que Jordi Sant Nicolàs, tots aquests treballen contra la independència, tots aquests han passat per Solidaritat o a prop, tots aquests gestionen un munt de grups independentistes però que treballen per Espanya i tots aquests han comès terrorisme d'estat contra mi. Això de que hi hagi molta gent dient que no sabem si és molta gent,
Sí, això d'eixamplar la base. Nosaltres sí que estem eixamplant la base perquè estem fent que gent que no era independentista, ara amb un projecte net i encarat al benestar de les persones, s'enfadi. Això d'eixamplar la base normalment vol dir baixar a la punta, eh? O sigui, si tu agafes, tens això. Per eixamplar la base, ho aixafes. I una cosa que era així, ja has aconseguit fer eixamplar la base. Però si llindar de la independència és aquí i tu fas una base que està aquí, no seràs independent, que és el que estan fent aquests. O sigui que, clar, és més fàcil dir vull eixamplar la base que dir que sóc un traïdor que vull matar la independència. Això no queda tan bé. Per tant, ara n'hi diuen eixamplar la base, que queda més eufemístic. La Marcela Almagro Macanás diu, no et fa por que et tornin a fer mal? Doncs no, perquè vaig decidir que aquest era el meu camí, ja me n'han fet molt de mal. Estic segur que la Laia no s'atreviran a tocar-la perquè hi ha milers de persones que no els hi ho permetran. Si s'atrevessin a fer res a la Laia, estic segur que milers de catalans ho rebentarien tot. I a mi m'ho han pres pràcticament tot. Diners, carrera professional, salut, llibertat. Per mi és victòria o mort. Però no per res, no perquè a mi ja el proper que em faran ja és això. No crec que em tornin a tancar. Però és que si no hi ha algú que estigui disposat a jugar-se-la per això, no ho tindrem. L'Agustí Roig Morera diu, trobo a faltar Marc Serra. Jo no. La Cristina Polo diu que em refereixo que creuen que és el correcte, que hem de demostrar més. Però llavors és que han estat danyats ja i necessiten una reparació ràpida o potser se'ls ha de reformatejar el sistema mental. És a dir, algú que creu que hem de ser més que els que ja entenen bé amb l'statu quo, a part amb una situació que és la que és, que aquí és innegable que hi ha hagut una alteració demogràfica, és a dir, aquí poder guanyar amb 50% més 1 amb les alteracions demogràfiques que ha tingut Catalunya ja és rècord del món. Quan algú a sobre vol posar-ho més difícil és que no vol la independència. I potser ella es pensa que la vol, eh? O sigui, pot haver gent que no vol la independència però que es creu que sí que la vol. Però qualsevol persona que parli de més del 50% més 1, de vots o d'escons, que en aquest cas serà escons, no vol la independència. En Xavier diu que ho intentin, ja sabem qui són. M'imagino que refereix que em tornen a fer mal. Rou GS diu que els CDR són comandos antiindependentistes espanyols. És cert, conec de primera mà persones que estan al CDR molt proper i són independentistes de veritat. Això és irrellevant perquè els CDRs són la creació d'una o diverses persones que no sabem qui són. De la mateixa manera que jo era un tonto útil a Solidaritat. I jo era molt, molt independentista, però estava fent l'imbècil a Solidaritat, que era un projecte espanyol. I el CDR, igual. Les coses, els que fem els de baix és irrellevant. I deu haver gent imbècilment tallant carreteres i vies pensant que ho fan per la independència. Però això s'ha decidit a un despatx de Madrid. S'ha de separar sempre. Hi ha gent a TV3 que és digna, hi ha gent als Mossos d'Esquadra que són dignes. Però la direcció de TV3 i dels Mossos d'Esquadra treballen per Espanya. És que quedi molt clar, perquè si no, no avançarem. Val? És a dir, no té res a veure una cosa amb l'altra. Els CDR són la creació d'una persona o un grup determinat que decideixen matar la independència i inventar-se la merda aquesta dels CDR. I després, per això mateix, l'ANC, és que ja hauria d'estar explicat, ja ho s'hauria d'entendre, eh? Però potser Rou, GS, fa poc que ens coneixes o has sentit parlar de nosaltres. A l'ANC hi ha moltíssima gent que és independentista, però l'ANC és una eina genocida per matar la independència. L'ANC no és la gent que es compra la samarreta, tristament, ni la gent que és adherida. L'ANC són 77 aparàtxnik, que són el secretariat, que són els que decideixen què fa l'ANC. La resta som o són tontos útils. És que és important tenir clar això. La Cristina Ocils ja ha menjat el cervell. Te toca los cojones, ¿por qué no contestas a mis preguntas? No veig cap pregunta teva. Te toca los cojones.
sigui que el que no veig cap pregunta teva. L'Ingrid Carretero diu, poden dormir tranquils els polítics socialistes i els seus col·laboradors veient com cada vegada són més que saben la veritat? Uf, Ingrid. La feina que tinc per dormir jo i bé jo, però no per res, per la feinada que tenim i perquè la il·lusió que tenim a vegades és com cada dia quan penses que t'acostes més a la llibertat, cada dia és com la nit de Reis, no? Però ells, jo penso que els deu costar dormir, sí. Algun dia s'esfondrarà tot i ells deuen tenir por d'acabar com Ceausescu i Mussolini. I ara què? És curiós, a veure, de dir-li algú que és te toca los cojones, no me'ls toca, però em comença a tocar que em diguis que no et contesto les preguntes perquè no en veig cap. I entres a 2 minuts per acabar, vull dir que ho tindrem complicat. Entrem a l'últim minut. Si teniu una pregunta que us crema, que no podreu dormir si no la feu. Bueno, Francesc Gavi Alcalde diu, te toca los cojones, no preguntes nada. De Ramon Cotarello, opino que forma part del sistema, que ens diguin dissidència contratada. No, si ens diuen dissidència contratada, el primer que han de fer és estudiar una mica, perquè estaríem parlant de dissidència controlada. Dissidència contratada, diguem que deuen ser reclutes que no ho han mirat bé. Val? Qui diu això és impossible, no té el cervell a puesto. Ningú que fos dissidència controlada estaria censurat a tot arreu. Ningú que fos dissidència controlada haguessin tancat al psiquiàtric i ningú que fos dissidència controlada desmuntaria tot això. És a dir, ningú que li diu a Truman que el show de Truman és mentida està conxabada amb el productor del show de Truman. Això només ho pot dir una persona amb grandioses limitacions intel·lectuals o una persona de mala fe. Imagineu com d'imbècil hauria de ser Truman, que quan la noia li va dir que tothom l'està enganyant, ell diu, oh, i aquesta noia també m'enganya. Hauria de tenir danys mentals irreparables, Truman, per poder pensar això. Per tant, ja dic, quan dius dissidència contratada, suposo que vols dir dissidència controlada, no ho diu ningú seriosament. Perquè ho he explicat abans, ha de ser algú amb molta mala fe o intel·lectualment a la pila de baix de tot. I quan diu és el nuevo concepto, no sé què vols dir, tenim l'Enric Sáez i el David Roca que s'apunten ara que nois i noies estem tancant ja. Val? Us agraeixo molt aquestes 2 hores que ens heu dedicat. Jo m'ho he passat molt bé. Em feia respecte avui perquè vaig cansat i em fa bastant mal al coll, ara me'n fa bastant més, però em feia molta il·lusió estar amb vosaltres. Amb alguns de vosaltres ens veurem dijous, amb alguns, amb uns quants menys ens veurem dimecres i amb tots els que vulgueu em podeu sentir diumenge vinent o ens veurem dilluns. No, dissidència contratada és el nou concepte, m'estranya molt. Val? Anyway, gràcies per tu resposta. Bueno, bona nit, visca Catalunya Lliure. Passen 2 minuts de les 10. Com aquí no som funcionaris i estem per portar Catalunya en llibertat, si algú té alguna última pregunta que li crema, aguanto un parell de minuts. Sobretot els que heu arribat ara a última hora. Toni Nohan, bona nit. Si hi ha alguna pregunta, jo m'espero un parell de minuts, però més ja no. D'acord?
Per exemple, si em costa, eh? Si te toca los cojones, tens més preguntes, eh? Doc Macbisca. Val. Escolta, una abraçada, Enric, per la teva senyora. La Núria diu, som genials, gràcies, David, gràcies a vosaltres. La Marcela diu bona nit, en Xavier diu bona nit, la Maite diu bona nit, en Pep diu bona nit, resistents, la Carmen Subinyes, en Pep, en Dormat, i en Te toca los cojones, diu, ahí va. Bueno, doncs m'esperaré la seva i ho taparem. T'escolto, te toca los cojones. La Laura Sala diu bona nit, la Marcela diu moltes gràcies. La Mari Carme Capuz. La Marta González diu bona nit, guanyarem. La Mari Carme Capuz Ferreres, moltes gràcies, David. Jo no sabia moltes coses i ara encara em pregunto moltes coses. Això està bé. Carquinyoli de Gramunt diu guanyarem. Felicitats al vídeo desmuntant Rita, jaja. Te toca los cojones, no hay ningún medio capaz de dar cobertura a lo que tú dices. Ho hem intentat amb molts. Alguna esquerda trobarem, val? Però pensa que la majoria de mitjans són dissidència controlada, o si està de moda contratada, que no ho poso en dubte, eh? Però costa i suposo que entrarem en algun, però per obligació. Ens consta que TV3 va silenciar la meva vaga de fam, segrest i tortura. Ens consta que el Nacional el porta a Espanya. A l'Ara i al Punt Avui costarà. Per tant, ens hem hagut de crear els nostres. Val? I els mitjans, doncs, mira, jo vaig enviar a tots que feia vaga de fam i no em va contestar ningú. O sigui que te toca los cojones. M'agradaria molt poder-ho fer, però tu mateix t'estàs contestant. Si jo, la pregunta d'abans, eh? Si nosaltres fóssim dissidència controlada o contractada, ens traurien a mitjans espanyols, com fan amb Bernat Grau de Déu, com han fet amb Espot, com han fet amb els grupuscles xungos aquests. Per tant, suposo que no. Te toca. He allargat això per no deixar-te amb la paraula a la boca, però estic ja tancant la missió. Gràcies a tots per haver estat aquí. Doncs gràcies, te toca los cojones. Soc català no independentista, però me gusta lo que defiendes a nivell de Catalunya. Ojalá alguien lo hiciera a nivell d'Espanya. Recomano, te toca los cojones, escoltar Nostra TV. No és que defensin això, però hi ha gent buscant altres veritats, gent interessant, i t'agraeixo molt l'atenció que ens has dedicat, tot i no ser independentista. I la bona gent ens hem de trobar i hem d'establir passarel·les de contacte per trobar moltes veritats. Gràcies a ti, te toca. Ho deixo en te toca perquè se m'escapa el riure. Eh? Això es diran, mira que mal habla tot el rato, te toca los cojones, tu. Carmen, una abraçada molt gran. Val? Se t'estima. Cuida't molt. Bona nit, la Isabel Calabruix. El te toca los cojones ja em diu que ja segueix la nostra. En Jordi Morillo ja t'hem tocat prou los cojones. Bona nit, doncs. No ben bé, perquè m'ho he passat molt bé. Val? Bona nit, diu la Mercè Palou. Noies i nois, abaixem sessió. Gràcies per ser aquí. Ja ho sabeu, eh? Estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya lliure!